Bon dia, Clics. Jo sóc el Ferran, professor de música, i avui us porto una classe de Body Percussion. Body Percussion, com diu el seu nom en anglès, és fer percussió amb el cos. És a dir, farem ritmes amb el cos que puguin acompanyar una cançó. Comencem. Avui aprendrem 3 sèries de ritmes amb les que acompanyarem una cançó que segur que tots coneixeu. Anem amb el primer. El primer de tots serà peu, pit, pit, peu, pitos, creu, descreu, creu. Torn. Peu, pit, pit, peu, pitos, creu, descreu, creu. Sí? Aquest últim és creu braços i pico, descreu per picar amb les mans i torno a creuar. Sí? Practiqueu aquest fins que us soni bé. Sí? Per tant, queda peu, pit, pit, peu, pitos, creu, descreu, creu. La segona sèrie que aprendrem serà de ritmes de 3 picant. Cama, mans, cama i canviem. Cama, mans, cama. I tot seguit. Cama, mans, cama, cama, mans, cama, cama, mans, cama. I cada cop més ràpid. Sí? I això ho acabarem amb un redoble de 4 grups de 3, només picant cama, cama, cama. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sí? És a dir, estarem una estona fent això i acabarem amb el redoble. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. L'última seqüència que aprendrem és fregant les mans, acabant amb pitos. Farem 4 frecs. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I l'últim, en lloc d'acabar per un pito, l'acabarem amb pit-pit. Ara anirem a fer tota la sèrie seguides, però per això abans hem de saber que la primera sèrie la farem de 2 maneres diferents. La manera lenta, que és la que hem après, pas, pit-pit, pas, pitos, creu, descreu, creu. I la manera ràpida. En la manera ràpida no farem els pitos, és a dir, farem pas, pit-pit, pas, creu, descreu, creu. Quin serà el ritme d'aquesta primera seqüència quan la fem lenta? Serà així. La farem 4 vegades. Després farem la seqüència de picar-nos les cames. Farem 8 de 3 i després els 4 redobles. És a dir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ara ens tocarà fer la seqüència ràpida de la primera. És a dir, pico, pipi, pico, creu, descreu, creu. En quin ritme farem això? Farem 8 vegades. I finalment vindria la seqüència de fregar les mans. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pit-pit. I per acabar, com a extra per poder acabar la nostra cançó, farem un redoble per tot el cos i acabarem amb una palmada. Ara sí, ha arribat el moment de descobrir quina cançó estarem acompanyant amb aquest ritme. La cançó és Into the Unknown de Frozen 2, que segur que tots la coneixeu. L'agafarem a partir de la segona tornada. És a dir, la primera seqüència que fem lenta serà per acompanyar la tornada. Quan fem les picades a les cames, és l'extra que hi ha al final de la tornada. El pont dels és la primera seqüència ràpida. Sí? I al final de tot són els frecs, acabant amb el redoble. Doncs som-hi! Som-hi amb la música. Every day it's a little harder.
as I feel my power grow. Don't you know Primera there's a part sèrie of me that lenta. loves to go into the unknown, into the unknown, into the Toquem cames, Are you out there? Do you know me? Can you feel me? Can you show me? redobles i ràpida. Freguem. Where are you going? Don't leave me alone. How do I follow you I redoble final. into the